sal i m'omple els ulls d'alegria. No me la puc treure d'escap, ella m'anima sa vida. Ha costat el sol, sa lluna, sa nit i en el dia, i fa que ses fronteres siguin retges malferides. Tu hi ten present una mirada que m'espavila, ombra d'olivera i una estora de flors blanques i liles. Dies de males corrences de veu de manera tranquil·la, però ara mals d'amors recorda moltes veus perdudes. Dona i viu llegendes, ajuda qui l'estima, és foc, passió, és amor, la mare de tot és sa vida. Tenim tot el temps, serem una mena d'aigua dolça i brollarem per damunt de sa cresta d'una ola. Ets licor de primavera, ets perfum de nit i dia, ets tendresa matinera, ets la llum que em guia. Dies de vents d'hivern besades en forma d'ola, es de mans obertes són meues una estona. Com tu hi tinc present una mirada que m'espavila, ombra d'olivera, una estora de flors blanques i liles. Ets licor de primavera, ets perfum de nit i dia, ets tendresa matinera, ets la llum que em guia. Ets licor de primavera, ets perfum de nit i dia, ets tendresa matinera, ets la llum que em guia. Xenco, com ha sigut lo de la caiguda de l'arbre? És que no t'agrada o no et venia de... Aviam, m'ha patinat una mica el peu, sí? Llavors m'he agafat una branca i la branca s'ha trencat, llavors, bueno, he donat... Ha fet un tirabuixó a l'aire. Tu ho has vist tot? Jo ho he vist tot. I com ha sigut? Ha fet un tirabuixó, quan s'ha relliscat s'ha agafat amb la mà esquerra i llavors ha anat caient, s'ha trencat la branca, ha girat a l'aire, així, i ha caigut a plom. Potser si haguessis tingut uns quants quilos més com abans, haguessis amortit més la caiguda, no? Potser hagués rebotat i m'hagués posat de peu un altre cop. Tu de què rius? Jordi, avui no has fet el riu, demà fem el riu. Jo no, tio. Tu no el fas? Jo soc lesionat. Del tot? Sí. David, demà fas el riu. Demà faig el riu. Segur, fins dalt de tot. I en càmera de fotos. Càmera de fotos? Fotos. Molt bé. Però amb la bossa estanca pujaràs la càmera? Bossa estanca, càmera de fotos. Juanito, demà igual... No, ja en tinc prou de riu, jo. Però has fet bé. Està molt xulo, però ja en tinc prou. Demà es queda fer-me companyia. Sí? Tan bressat. No la fem parlar. Toca la trompeta, toca la trompeta. Tararín, tararín, toca la trompeta. No, estem vídeo. Tararín, tararín, toca la trompeta. Tararín, tararín, toca
toca la trompeta. Tararín, No s'acaba mai. Tararín, toca la trompeta. Tararín, tararín, toca la trompeta. Posa't d'aquí de peu i canta el drac de Sant Feliu. Des del fons de la teva mirada s'intueix el fulgor d'una llum, però és tan tènue i tan lleu i s'apaga. Deixa'm creure, deixa'm creure en tu. Una estela en la nit clara d'hivern, el far llunyà enmig de la tempesta, la teva ombra envoltada de llum, reflexa la lluna rere la finestra. Creu en mi, oh, creu en mi. Creure en tu, oh, deixa'm creure, deixa'm